Bé, quan tenim que fer un càlcul diverses vegades, com per exemple aquí, on es calcula la nota final de 5 alumnes a través de la realització de dues proves que tenen un pes diferent, podem escriure en cadascuna de les caselles la fórmula amb la que es realitzarà el càlcul, tal com estem fent ara. I com hem vist abans, i el sistema ens calcula de forma automàtica, en cada cas, la nota obtinguda. Aquest sistema és útil, però a la llarga se'ns farà costós si hem de fer-ho moltes vegades. Llavors, el que va bé és utilitzar un altre recurs que és el de copiar i enganxar. Llavors, si fem copiar i enganxar, per exemple, en aquest cas volem que l'expressió amb la que es calcula el contingut de la casella E7 s'apliqui també o es copia a la casella E8. Doncs és tan fàcil com seleccionar amb un clic la casella, amb el botó de la dreta fer còpia, a continuació anem a la casella inferior, botó de la dreta i fem enganxa. I una vegada fem enganxa, veurem que se'ns col·loca la fórmula copiada i el sistema el que ha fet és ha pres consciència que ens hem mogut una casella més avall, en aquest cas una fila més avall, i el que ha fet és les mateixes dades que utilitzava per fer el càlcul de la casella anterior, les ha mogut també de forma proporcional, una més avall. Això ens ha donat un petit problema, en el sentit de que el contingut de la nota del primer test i del segon test estan bé, però el contingut del percentatge que el sistema assigna a la casella B3 i C3, com les ha mogut, ara no les agafa o, en tot cas, ho pren com a 0 i, per tant, el resultat és 0. Després veurem com podem solventar aquest problema. En tot cas, aquí l'important és veure que el contingut o la fórmula amb la que es calcula una casella es pot clonar fent copiar i enganxar a la resta. Hem d'anar amb molt de compte, sobretot que no ens passe el que ens ha passat en aquest cas. Anem a veure un exemple en el que això sí que funcionaria bé. És en el càlcul dels suspesos i dels aprovats. Si jo en el segon test vull veure quants de suspesos i aprovats tinc, n'hi ha prou amb que còpia, faci selecciona la casella B10, botó de la dreta, còpia, ja vaig a la casella C10, botó de la dreta, enganxo. I de la mateixa manera puc fer amb la casella B11, la selecciono, botó de la dreta, còpio, vaig a la casella C11, la selecciono, botó de la dreta, enganxo. Si ara fem atenció una mica a quines expressions hi ha, veurem que en la fila 10 el que es mirava era el que n'hi havia entre B4 i B8, que fora més petit que 5, i en la columna C el que es mira és entre C4 i C8, que sigui més petit que 5, de forma semblant. En els aprovats es mira entre B4 i B8 quants n'hi ha de més gran que 5 i també es compten quants n'hi ha entre B4 i B8 que siguen igual a 5. I en el costat el sistema ja actualitzat i mira entre C4 i C8 quants n'hi ha de més grans o d'iguals a 5. En aquest cas això ens va bé perquè el que utilitzem per calcular aquestes caselles és el que n'hi ha immediatament en les seves files superiors. Quan em moc una posició a la dreta, el càlcul el vull fer
amb les xifres que hi ha immediatament a dalt d'aquestes, o sigui, una posició també a la dreta. Per tant, el sistema detecta que me moc una posició a la dreta i actualitza totes les referències de la fórmula que estic copiant per tal d'actualitzar-ho de forma automàtica allà on jo ho enganxaré.